En els laboratoris de simulació de l'Escola Superior en Ciències de la Salut es pot dur a terme des de la simulació més bàsica fins a la més avançada, on la responsabilitat de l'alumne és completa. Aquesta metodologia ens permet recrear escenaris on l'alumne pot practicar tantes vegades com sigui necessari diferents procediments en un entorn controlat i amb un suport permanent. Aquests procediments són difícils d'assolir durant les pràctiques reals per la complexitat dels serveis. Paral·lelament, utilitzem sistemes de filmació i d'anàlisi de casos, el que s'anomena debriefing, perquè l'alumne pugui identificar els seus propis errors. Aquest exercici es realitza juntament amb el docent per tal de poder donar un feedback immediat a l'alumne dels seus coneixements i habilitats. Aquest tipus d'aprenentatge permet que l'alumne integri molt millor els coneixements i s'adapti a l'entorn real amb més facilitat.